Durant aquest any hem realitzat una sèrie d'actes per commemorar el 50 aniversari. Vam fer un dedicat als socis, a Tona, a l'Espai Memorial Casals, un acte dedicat a les entitats, a l'Auditori de Call d'Atenes, i un tercer acte on ens vam trobar amb tots els membres d'exjuntes, expresidents, tècnics de l'entitat, que el vam fer a la central just la setmana passada. A més, el novembre passat vam acollir totes les juntes del territori, de les seus d'Òmnium Cultural, va venir totes les juntes aquí a Vic a la universitat el novembre, també va venir en Jordi Cuixart, Marcel Mauri. És un acte que es fa cada any i aquest any el vam fer aquí a la comarca. També no hem fet, a part dels actes, hem fet un llibre dels 50 anys que ens ha ajudat en Xevi Verdolet, hem fet un bol de ceràmica que ens el va fer la Sama Genís i una xilografia que ens el va fer la Dai Sorinyac. Tots aquests actes han servit per fer una mirada enrere i veure d'on venim i, evidentment, fer un reconeixement a tota la gent que ha passat per Òmnium Osona i a tots aquells que han col·laborat amb nosaltres. A part de rememorar el passat, també volíem fer una mirada endavant i ens hem anat plantejant durant aquest any cap on va Òmnium, quin futur ens espera, quin país volem, un país cohesionat, una cultura i una llengua fortes, i hem vist que tenim molta feina per fer, per endavant, la lluita continua, com diu l'eslògan d'aquests 50 anys, i molta feina per arribar al nostre objectiu, que no és altre que la independència de Catalunya. Centrant-nos ja en l'acte del dia 17, com deia, és l'acte de cloenda d'aquests 50 anys, és un acte obert a tothom, si socis, no socis, tothom pot venir a l'acte. Serà un espectacle visual, sorprenent. És un directe que defuig una mica el caire més institucional i hem apostat per un directe visual que s'estructura a partir dels quatre eixos vertebradors d'Òmnium Osona Lluçanès, que són cultura, llengua, cohesió i país. I per parlar d'aquests quatre eixos, nosaltres hem agafat projectes actuals i activitats que està realitzant Òmnium Osona Lluçanès, com poden ser els dijous d'Òmnium, la paraula del poble, a tota veu i l'estenedor de poesia. I el que hem fet és vincular aquests projectes i aquests quatre eixos vertebradors d'Òmnium amb el procés natural o el procés vital de diversos elements naturals, no? L'acte per nosaltres transcorre sobre un requadre o un terreny limitat sobre la terra i sobre aquest fragment de terra s'hi planta una llavor i llavors hi ha tot el procés natural de créixer, un cop aquesta llavor s'ha regat, el florir i tot i les adversitats que també són representades, no?, perquè hi ha hagut moments complicats durant aquests 50 anys de lluita, que nosaltres aquestes adversitats les representem a través del fenomen natural del vent, acabem arribant al fruit, no?, que sempre tot aquest treball, tota aquesta feina, aquesta lluita constant acaba donant un fruit. Llavors, per nosaltres, aquest procés natural és el que dona nom a l'acte, al directe. El títol és Qui planta canta, que és una adaptació del refrany popular Qui de jove planta, de vell canta. Aquest poema també gira al voltant de tres poemes de tres grans autors, com són Àngel Guimerà, Salvador Espriu i Miquel Martí Pol. I també cal destacar que tota la música de l'acte ha estat produïda exclusivament pel dia 17 i que també és un acte on hi col·laboren altres associacions i empreses, com serien el Centre de Normalització Lingüística, el TAC Osona de Sant Tomàs, l'Escola de Música amb el cor del Conservatori, membres de teatre de Scènic Vic, també hi ha participat l'ANC.